minyoneta desflorada, vine a la faldona del vell Llucià i explica'm, com us ho feu per enredar els homes? Ai! És freda! Però què pot haver passat perquè hagi pogut convèncer Clínies d'una cosa així? La casta militar. Molta xerrera i poca trempera. El desig i altres coses les tinc com un home. I ja en tens prou amb el desig. Deixa'm fer, Helena, i t'adonaràs que no em fa cap falta res dels homes, perquè tinc una altra cosa en lloc del membre. Deixa'm fer, i ho veuràs. La vaig deixar fer, ja que m'ho suplicava moltíssim. I em va regalar un collaret dels ben acabats. I llançaria de la fina. De manera que jo l'abraçava com si fos un home. I ell em besava. I em panteixava. I em semblava que gaudia amb extrem. Mira! Mira! T'agafo i et mato!